Fumanya, un jaciment excepcional en un paisatge excepcional. Fumanya és el jaciment europeu més extens amb petjades de sauròpode del Cretaci superior i un dels més importants a nivell mundial. El 2015, per iniciativa del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya, el conjunt paleontològic de Fumanya va ser declarat Bé Cultural d'Interès Nacional, sigles BCIN. El conjunt de jaciments de Fumanya, format per Fumanya Sud, Mina Esquirol, Fumanya Nord i Mina Tomí, els jaciments berguedans dels cingles El Boixader, Peguera, El Portet, Font Bullidor i el Mirador de Vallcebre. Les ignites de Fumanya foren descobertes a la primavera de l'any 1985 pels naturalistes berguedans Lluís Viladrich i Montserrat Gorgs, quan observaven les mines a cel obert. El 1996, un equip internacional format per tècnics del Museu dels Dinosaures d'Esperança, França, de la Universitat d'Amsterdam, Holanda, i del Museu d'Història Natural de Maastricht, Holanda, en va realitzar la primera cartografia. A partir del 2002, els paleontòlegs de l'Institut Català de Paleontologia Miquel Crusafont i de Ruta Minera han continuat estudiant el jaciment. Les descobertes i la investigació avalen la importància del jaciment. La investigació continua. 3.500 petjades fòssils, ignites, de dinosaure i més de 40 rastres. Cent 114 fòssils de dinosaures, cocodrils, tortugues i restes de diferent fauna marina, com ara ostres. Setanta fulles de palmeres antigues sabalites fossilitzades. 120 restes de troncs, possiblement de palmera, que podien arribar a mesurar 14 metres d'alçada. Trenta nivells amb restes de closques i ous de dinosaures.